Aquí nosaltres fem nostres al·legacions que han fet els companys d'Iniciativa i Esquerra. Aquí li diria també a la Múnia que això tampoc, la majoria de les coses que planteja la moció tampoc són competència de l'Ajuntament, que és una al·legació que ha fet abans a una altra moció. I si bé compartim algunes de les consideracions que es mencionen, considerem que el col·lapse d'urgències no es deu només a l'epidèmia de grip estacional, sinó que és una situació quasi permanent d'un servei que no dona l'abast, on centenars de pacients omplen els passadissos de serveis d'urgències dels hospitals catalans. Tenim informació de l'Hospital de Reus, de Bellvitge, Parc Taulí, Vall d'Hebron, la Mútua de Terrassa. I és que les retallades patides pel sistema sanitari català, tal com es menciona a la moció, han portat al tancament de nombrosos serveis d'urgències, la disminució de recursos i de personal per atendre el mateix nombre de pacients. El col·lapse és una situació habitual que viuen des del 2010 hospitals i centres d'atenció primària i urgent de titularitat pública. Segons la Generalitat, el 52% de les urgències s'haurien pogut resoldre a la primària, però és que des del 2010 s'han acomiadat 3.000 treballadors i s'han tancat 60 serveis d'atenció continuada. 800 milions d'euros en retallades que se sumen a les pròpies retallades als hospitals que han de fer més feina amb molts menys recursos. Considerem que aquesta situació, amb o sense grip, està lluny de resoldre's i anirà en augment. El tema comença a ser un problema de col·lapse del sistema sanitari i en general i no només de les urgències en particular, ja que cada cop la disponibilitat pressupostària de la Generalitat per fer front a les seves despeses es redueix més per acció de l'Estat. Un Estat que té controlat el pressupost autonòmic i les seves institucions a partir de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució i, per tant, també és responsable d'aquest sistema sanitari. Davant d'aquesta realitat, el nostre grup expressa un cop més que la construcció de la República i d'un procés constituent que es doti d'una nova arquitectura i inclús d'una nova filosofia institucional i fiscal és l'única solució als dèficits estructurals que pateixen els serveis públics en aquest tros de país, no sols a nivell d'hisenda, sinó també d'estructuració del servei sanitari i públic. Com deia el senyor D'Alfonso, les hemos destrozado el sistema sanitario y quien lo dijo son personas a las que ustedes han dado apoyo para gobernar. Nosotros votaremos en contra.